Capítol 3. Com invertir realment en tot això? Benvingut i benvinguda a la continuïtat de la saga. Si no has vist els 2 primers capítols d'aquesta saga, et recomano que ho facis, perquè en el capítol 1 vam parlar d'una cosa essencial: tenir ordre financer. Sense això, invertir no té sentit. I al capítol 2 vam veure el mapa complet de les inversions que existeixen: accions, índexs, bons, matèries primeres, fòrex, criptomonedes, CFDs, opcions, capital privat. Però revisant el vídeo m'he donat compte d'una cosa: ens vam deixar algunes peces importants del puzzle. I avui aprofitarem aquest capítol per 2 coses: explicar aquestes inversions que faltaven i veure com s'inverteixen realment en tot això. 1. És comprar accions. Quan compres una acció, compres un tros d'una empresa. Si l'empresa creix, tu creixes. Si baixa, tu també baixes. Però pots passar de ser consumidor a ser-ne propietari i beneficiar-te d'empreses com Apple, Microsoft, Alphabet, Nvidia, i això es fa a través d'un broker. Jo, per exemple, utilitzo el broker taronja d'ING. De fet, en aquest canal ja vaig fer un vídeo explicant pas a pas com funciona. Per si el vols veure, aquí el tenim. Però hi ha molts altres brokers, com per exemple Trade Republic, eToro, DeGiro, i també es pot invertir des de plataformes d'inversió o fins i tot a alguns bancs. Però el més important és que sempre has de mirar les comissions. 2. ETF. És una forma molt simple d'invertir, perquè molta gent no vol analitzar empreses una per una. I aquí apareixen els ETFs. Es compra exactament igual que una acció, a través d'un broker. Perquè un ETF és un fons que cotitza a la borsa i és com comprar un paquet d'empreses. Per exemple, a l'ETF de S&P 500 estàs invertint a les 500 empreses americanes. Això et dona diversificació, comissions baixes i molta simplicitat. Aquí hi ha una història molt interessant, la de Vanguard i John Bogle. El fundador de Vanguard, John Bogle, va tenir una idea revolucionària. Va dir una cosa molt simple: la majoria de gestors professionals no aconsegueixen superar el mercat. Així que va crear un producte que simplement replicava l'índex del mercat, sense intentar ser més llest. Així va néixer els fons indexats. Avui, Vanguard gestiona bilions de dòlars i molts inversors segueixen aquesta filosofia: invertir de forma simple. 3. Fons d'inversió. Els fons d'inversió són semblants als ETF, però tenen una diferència important. Un ETF es compra a la borsa com una acció i un fons d'inversió normalment es contracta a través d'un banc o una plataforma d'inversió. Normalment hi ha un gestor que decideix en què invertir. Aquest gestor decideix quines empreses comprar, quines vendre, quan entrar o sortir del mercat. L'objectiu és intentar superar el mercat. Això s'anomena gestió activa. El problema és que molts estudis mostren que a llarg termini la majoria de gestors no aconsegueixen superar els índexs. Els fons indexats funcionen d'una manera molt diferent. No intenten superar el mercat. Simplement copien un índex, per exemple, com hem dit abans, a l'S&P 500 o al Nasdaq, i llavors això s'anomena gestió activa. Com que no hi ha un gestor prenent decisions constantment, els costos solen ser més baixos. Molts bancs ofereixen fons d'inversió de Mundi, Fidelity, de JP Morgan o BlackRock. Aquestes gestores tenen tot tipus de productes, fons gestionats activament i també fons indexats, que simplement repliquen l'índex. Després hi ha bancs, que a més de distribuir fons d'aquestes gestores, també tenen els seus propis fons. Un exemple molt conegut és ING, perquè ING té els seus propis fons indexats i molts inversors els utilitzen perquè són fàcils de contractar, les comissions són relativament baixes i el procés és molt senzill per a principiants. 4. Socimis. Invertir en immobiliària a la borsa. Una inversió que ens vam deixar al capítol anterior
són les SOCIMI. Una SOCIMI és una empresa que compra edificis, cobra lloguers i reparteix gran part dels beneficis. És una forma d'invertir en immobiliària sense comprar un pis. Als Estats Units s'anomenen REIT. Les SOCIMI o REIT són empreses immobiliàries que cotitzen a la borsa i s'hi pot invertir igual que en qualsevol altra empresa, comprant accions o un ETF especialitzat en immobiliària a través d'un broker. A Espanya una de les més conegudes és Colonial i als Estats Units hi ha moltes REIT molt grans dedicades, per exemple, a centres comercials, oficines o logística. 5. Commodities. Com invertir en matèries primeres. Al capítol anterior vam parlar de les matèries primeres, l'or, el petroli, el gas, el blat, però comprar aquests actius directament és complicat. Llavors, la forma més habitual és fer-ho a través d'un ETF de commodities. Per exemple, un ETF d'or, o un ETF d'energia, o un ETF de matèries primeres globals. 6. Bons. La part més conservadora. Els bons són deute. Quan compres un bo, estàs prestant diners a un govern o a una empresa. I ells et paguen un interès. Molts inversors també utilitzen ETFs de bons, perquè és més simple que comprar bons individuals. Però també es poden comprar directament, com per exemple les lletres del Tresor o bons de l'Estat. I també existeixen fons d'inversió que inverteixen en bons. 7. Bitcoin, l'actiu digital. Una altra inversió que ha aparegut els últims anys és Bitcoin. Bitcoin és una moneda digital descentralitzada. No depèn d'un banc central ni d'un govern. Per això, moltes persones el veuen com una mena d'or digital. Com comprar Bitcoin? Doncs normalment es compra a través d'un exchange. El procés és simple: crear un compte, transferir diners i comprar Bitcoin. Alguns exchanges coneguts a Europa són Coinbase, Kraken, Bit2Me. Personalment jo utilitzo Bit2Me i només compro Bitcoin. Però has de saber que quan compres Bitcoin a un exchange, realment no tens el control total. El Bitcoin està custodiat per la plataforma. Per això hi ha una altra opció: tenir els teus Bitcoins en una wallet pròpia. Una wallet freda és un dispositiu o sistema on guardes els teus Bitcoins fora d'internet. Aquí sí que tens el control total. Ningú pot accedir als teus diners, ni un banc, ni un govern, ni una empresa. És la forma més descentralitzada d'utilitzar Bitcoin. Però cuidado, aquí ve el risc, això és molt important. Quan tens una wallet pròpia, ets tu el responsable. Si perds la contrasenya o la frase de seguretat, pots perdre els bitcoins per sempre. No hi ha suport, no hi ha recuperació, no hi ha ningú a qui trucar. Amb Bitcoin o tens el control o tens comoditat, però no pots tenir les dues coses al 100%. Com sabeu, l'or ha estat una reserva de valor durant milers d'anys. Però l'or té un problema. Si tens lingots, és difícil transportar-los o utilitzar-los per pagar coses. Bitcoin, en canvi, es pot transferir a qualsevol lloc del món, guardar digitalment i moure'ls en minuts. Per això hi ha qui el veu útil en situacions com inflació, controls de capital o conflictes. 8. Forex, CFDs i opcions. També existeixen productes com Forex, CFDs i opcions. Normalment es compren a través de plataformes de trading. Funcionen sovint amb palanca financera, és a dir, amb poc capital pots moure grans quantitats. Pot semblar molt atractiu, però també implica un risc molt alt. Personalment, jo no utilitzo aquests productes. No és el camí que jo he utilitzat per construir llibertat financera. Ara, m'agradaria fer una reflexió important. Quan tens diners en un compte bancari, el fons de garantia ens cobreix només fins a 100.000 euros. Però quan tens accions a un broker regulat, tu ets propietari de l'actiu. És un tros d'una empresa i això és una diferència molt important perquè canvia completament el nivell de seguretat. Avui hem vist com es pot invertir realment en tots aquests mercats amb els seus beneficis i riscos. Accions, ETFs, fons d'inversió, bons, matèries primeres, Bitcoin... Però encara queda una pregunta molt important. Com s'ha de construir una estratègia d'inversió? Quina proporció? Quin risc? Quin sistema?
Això és el que veurem en el següent capítol de la saga. Soc l'Albert, lliure financerament des dels 42, gràcies a 2 actius que vaig crear sent camioner. Aquí aprenem junts diners i llibertat. I ja saps, diners amb seny per ser lliure!